I esta vesprada el Lluís Suñer de Sira s'ha donat el primer, jo diria, el pitjor resultat, diria jo, per a la Sira i per al contrari, que era l'Ontinyent. Empat a 0 gols. En més ocasions han tingudes l'Ontinyent en la segona part amb un llançament de Fali a la soca del pal i un remat d'Àlex Pérez i una gran també intervenció del porter de la Sira, Sito. I al final l'oportunitat per a Quintero i per la seva part la Sira ha volgut, però no ha pogut en les acabes de l'encontre treure el resultat positiu. Jo crec que la segona part hem tingut tres opcions claríssimes de gol, no? La del palo, la de... però la de... que ha sigut la de... Àlex. I sobre al final, la que són Nata i Quintero, bueno, pues jo crec que han sigut tres opcions que el marcador se podía haber vingut a favor nostre, ¿no? Yo creo que hay que ser consecuentes y que lógicamente cada vez queda menos y que lógicamente los equipos han tenido la racha buena en estas últimas jornadas, como el Atlético Baleares, que estaba con nosotros ahí, y nosotros no la hemos tenido.